entreteniment, divulgació, cultura, opinió, participació. Els matins més complets a Ràdio Molins de Rei. Saludem a aquesta hora del matí, per tant, el primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports, Educació, Sanitat i Salut Pública i Cultura, portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya, en Xavi Paz. Xavi, bon dia i bona hora. Molt bon dia, molt bona hora. Amb diversos temes sobre la taula, perquè l'Ajuntament de Molins de Rei, amb l'empresa Veolia, organitzava aquest passat cap de setmana la primera jornada de portes obertes a la planta de biomassa que dona servei a aquest barri de la vila, el barri de la Granja. Veolia, com bé sabeu, i vam parlar amb ells el passat divendres, des de fa uns mesos és qui gestiona aquest servei a la nostra vila. Primera, per tant, jornada de portes obertes. Li preguntaria al primer tinent d'alcalde com va anar aquesta jornada i aquesta nova política de comunicació i de prioritats que Veolia ens explicava el passat divendres, que passa, entre altres, per una major comunicació i millorar la percepció dels usuaris davant d'aquest servei no exempt de dificultats en el transcurs d'aquests anys. Doncs suposo que bé. Suposes? Jo no vaig estar aquest dissabte a la visita d'obres, són moltes vegades les que ja, diguéssim, hem visitat aquestes instal·lacions, però certament nosaltres estem compromesos absolutament amb aquest projecte, que en el seu moment ja vàrem dir que, de fet, vam resoldre la situació de dèficit, vam adquirir les accions privades i per tant som els màxims accionistes ara mateix del servei de Molins Energia i en aquest sentit estem en una concessió ara mateix d'un curt període de temps amb uns gestors com Veolia que en el seu moment van guanyar el concurs per la concessió i la gestió d'aquesta instal·lació, d'aquest servei, i que realment ens va fer una oferta molt bona tant a nivell de tarifes com a nivell de la política comercial, com diria també una tercera pota de la política de manteniment i de millora del que són les instal·lacions. Dins d'aquesta política comercial, evidentment, s'incluïa aquestes visites a les instal·lacions. Sí que em consta, per exemple, que l'associació de veïns hi va anar i va quedar molt gratament sorpresa els representants de la Junta Directiva de la Junta de l'Associació de Veïns de la Granja. Per tant, jo crec que sempre, quan es parlen dels aspectes, és millor parlar-ne d'un servei de la biomassa si realment coneixes les instal·lacions, coneixes com es fa i com es tracta, que no pas quan ho desconeixes, com fins ara. En tot cas, el contracte em sembla que era com passa a vegades amb jugadors de futbol, 1+1, un any més prorrogable un any. Bé, amb el Messi portem molts més anys d'un molts més anys. Però no és 1+1, depèn del futbolista i depèn dels contractes, i depèn dels contractes de l'administració també n'hi ha molts que són molt més llargs. Cal recordar que un que està a punt de sortir era com el de la recollida d'escombraries i neteja pública, que aquest ha estat durant 10 anys i ara està en aquesta pròrroga fins que no es torni a treure, però no era 1+1. Per tant, aquest sí que va ser un contracte d'1+1, però evidentment l'administració té els seus cabdals a partir dels quals fa la llargada que creu pertinent, en funció del servei, en funció de la voluntat del que treu el concurs. A partir d'aquí, quan s'acabi aquest 1+1? És una cosa que hem de mirar, hem de parlar amb la resta de grups municipals, veure quina és la línia en la que hi ha màxim consens possible, com en principi ha estat fins ara el tema de Molins Energia, que cal recordar que en aquest sentit sí que ha tingut un consens ampli, ara no recordo, jo crec que ha estat unànim, però en qualsevol cas àmpliament majoritari de la sala de plens i de la resta de grups municipals. Per tant, en principi, continuarem amb aquest diàleg i veurem el resultat del que ha estat aquesta explotació i veure si realment hi ha altres opcions o no. Bé, com us comentàvem ja el divendres, la Diputació ens feia arribar una nota explicant que ha lliurat 2 estudis de mobilitat a l'Ajuntament de Molins de Rei. En concret és el Pla Director de Bicicletes, que revisa l'estat i l'ús de la bicicleta al municipi, i l'altre és l'estudi d'estacionament, que fa una diagnosi i propostes pel pla d'aparcament. És una nota molt genèrica. Podríem concretar una mica més algunes línies que marquen aquests 2 estudis que ha lliurat la Diputació? Doncs com que els ha lliurat, jo els he de conèixer encara i els he d'estudiar. I per tant, a partir d'aquí, hi ha un regidor de mobilitat, que és el que sí que els ha treballat més, evidentment. Però ja han arribat a l'Ajuntament, Sí, i els tenim, i els podem mirar, però en qualsevol cas és una cosa que ara hem de tractar en el si de la Comissió de Mobilitat, és un aspecte que hem d'avançar. No és res nou del que no hàgim dit fins ara, perquè sempre, quan vam parlar de tots els debats i tots els treballs per tal de poder tenir un pla de mobilitat urbana, un pla de millora de la mobilitat urbana, que finalment
doncs aquest Ajuntament de Molins de Rei el va tenir en el març del 2015, ja vam dir que deixàvem pendents dos aspectes. Un era precisament treballar tot el mapa de la xarxa ciclable i en aquest sentit doncs, aquest pla directiu del que ha de ser la bicicleta compleix aquesta funció, i dos, també que havíem d'analitzar, havíem d'abordar de forma més global, de forma més des del pla, també la política d'aparcaments. Que no vol dir que aquestes polítiques no s'estiguin executant fins ara. Jo crec que tots els ciutadans coneixen i saben la quantitat de millores que hem fet en la política d'aparcaments en l'anterior mandat, així com, en aquest sentit, estem treballant la millora de la bicicleta en aquest mandat. Ara bé, dins d'això, és important també tenir aquests plans que, insisteixo, s'enquadren i s'emmarquen dins el que van ser els treballs de millora i l'aprovació del Pla de Mobilitat Urbana. Bé, això és el Pla Director de Bicicletes i l'estudi d'estacionament. Intentarem doncs, conèixer més detalls, com els que hem conegut a través de l'empresa que ho llançava a les xarxes socials, de com serà l'Institut Lluís de Requesens, el nou Institut Lluís de Requesens, amb aquest vídeo animat en 3D, que ja ha fet algunes píndoles l'empresa, i estem veient com quedarà, i de fet les obres estan evolucionant a bon ritme. Què en podem dir a hores d'ara d'aquest institut? Sembla molt modern, atenció, perquè fuig dels maons aquells típics que molts havíem anat als instituts. Bé, la modernitat al segle XXI, una millora molt substancial en un edifici, doncs, evidentment educatiu, del qual jo crec que podem estar molt satisfets, que no hi ha cap notícia que realment hi hagi hagut ni estigui havent-hi cap problema ni cap endarreriment en l'execució de les obres. Per tant, doncs, justets, però, com hem dit sempre, amb aquell període d'execució que hi havia 13 mesos, d'arribem a temps per tal que, evidentment, el curs comenci en el nou edifici del Lluís de Requesens, que estarà abordat en el barri del Canal, que, com molt bé dieu, doncs, és un edifici que no té res a veure amb l'edifici que es va construir a començaments dels anys 70, que el 1971 es va inaugurar, que va ser l'actual edifici Lluís de Requesens, que no donava més de si, que estava en un lloc en el que realment les instal·lacions esportives doncs, no podien donar més de si i no eren de la qualitat dels que veiem dels equipaments educatius actuals, i que realment aquest nou institut sí que podem veure i podem observar doncs, aquest bloc d'edifici per les aules, amb una confortabilitat important per totes les aules de desdoblament, els despatxos pels caps d'estudis, pels equips docents, i aquest altre edifici molt més baixet, que és, diguéssim, que fa la L petita, que seria tot l'aspecte de la cantina, la sala polivalent, la sala d'esports, i amb un pati interior, doncs, realment, amb un porxo, i la veritat és que dona molt bona pinta, tenim moltes ganes de veure-ho ja complementat, finalitzat, i veure com realment doncs, al setembre l'any que ve podem estrenar aquest nou equipament. Es té alguna idea a hores d'ara del que es faria amb l'actual institut? Doncs no, perquè això és un aspecte que estem executant en el pla d'equipaments, i per tant hem de pensar també, igual que hem de pensar què farem en la planta baixa i primera planta de l'edifici del Molí quan el tinguem executat amb la biblioteca, doncs igual que què farem amb el Palau dels Requesens, igual que, diguéssim, hem de pensar, hem de meditar, hem de reflexionar encabint-lo dins un pla general dels equipaments. Per això també estem compromesos en l'elaboració d'aquest pla d'equipaments, que si tot va bé, doncs d'aquí un any ja el tindrem, diguéssim, esperem que aprovat, i en qualsevol cas jo crec que abans de dir què farem hem de pensar si realment el volem o no el volem, perquè hem de recordar que aquest edifici d'entrada és de la Generalitat de Catalunya i, per tant, l'obligació del manteniment d'aquest edifici i de donar-li usos és de la Generalitat de Catalunya. I, en qualsevol cas, nosaltres ja hem rebut la resposta que, en cas de voler-ho, primer de tot, la Generalitat hauria de renunciar que no tingués cap servei ni cap ús destí en aquest edifici. Per tant, són reflexions més profundes que no pas, per exemple, amb el centre d'assistència primària antic, en el que aquí sí que quan es va donar aquell terreny a la Generalitat de Catalunya hi havia una clàusula que deia que als 30 anys o en cas que no hi hagués cap ús sanitari havia de retornar l'edifici a l'Ajuntament. Si vam estar tant de temps pensant i negociant com tornava l'Ajuntament és perquè realment la Generalitat havia fet una inversió en la climatització en la que estàvem barallant-nos, diguéssim, en aquest aspecte, a veure què ens tocava a nosaltres assumir d'aquesta part d'inversió. Ara bé, en l'edifici de l'actual Lluís de Requesens no hi ha cap clàusula
enlloc està escrit que aquest edifici hagi de tornar cap a l'Ajuntament de Molins de Rei. Per tant, jo crec que les reflexions aquí és doble, és el volem o no el volem, el necessitem o no el necessitem, i després en cas de decidir que el necessitem o el volem, evidentment és perquè hem de tenir un ús i hem de tenir clar que és sostenible en el temps també la utilització de l'actual Lluís Regasens. Doncs referent a l'antic CAP del Torrent de l'Hospital, hi ha alguna novetat? Hi haurà algun moviment aviat en aquest equipament? Aquí necessita d'unes millores d'inversió, evidentment, necessiten d'un acondicionament d'un edifici que precisament amb la diguéssim, lentitud, o voldria dir torpesa a l'hora de posar-se d'acord la Generalitat de Catalunya amb l'Ajuntament de Molins de Rei, doncs es va degradar moltíssim un edifici que ja de per si necessitava doncs, un retoc, evidentment, per adaptar-lo als nous temps, i en aquest sentit nosaltres ara estem planificant i treballant per veure de quina manera podem disgregar les plantes, per tal que no s'hagi de posar en marxa tot l'edifici si realment aconseguim ús per lo que és la planta baixa o la quarta planta, per exemple. I en aquest sentit estem treballant per donar aquesta inversió i per acabar de treballar el pla funcional del que hauria de ser aquest nou edifici i nou equipament. Bé, i una altra de les qüestions que ens ocupen aquests mesos són les obres de les Guardioles. Avui hem explicat que s'ha tancat l'aparcament al solar del carrer Pep Ventura degut a les obres de les Guardioles. Avui, en principi, ens comentaven que iniciarien les actuacions en aquest solar que actualment es fa servir d'aparcament i, per tant, doncs, ja no es podrà fer servir a partir d'avui. Per tant, també una lògica evolució de com està funcionant aquests moviments fins al setembre, en principi, no? Setembre-novembre. Aquesta moguda. En principi, són molèsties, evidentment, inconvenients que són d'aquestes obres. Els vam tenir a l'estiu amb la primera etapa del moviment de terra, se'ls està tenint tot Molins de Rei amb el tancament de l'Avinguda Mancomunitat, que a hores d'ara, doncs al novembre s'haurà d'inaugurar i s'haurà d'estrenar una nova Avinguda Mancomunitat molt més ampla, molt més segura i molt més confortable pels veïns, i evidentment ara hi ha una conseqüència també amb el tancament d'aquest aparcament del final del Pep Ventura. Jo no puc res més que demanar paciència, evidentment, als veïns, sabent que és una obra que millorarà molt substancialment Molins de Rei i concretament la connexió del que és el barri de la Riera Bonet amb el barri de les Conserves, que evidentment millorarà i ens donarà de possibilitats de fer política a l'habitatge gràcies a tot l'edifici públic que hi haurà doncs, en el barri de les Guardioles, i evidentment que ens dotarà d'una via de primer nivell amb rambla, amb carril bicicleta, que ara en parlàvem fa molt poc, i amb arbrada i confortable pel passeig, com és l'Avinguda Mancomunitat. I abans en Xavi feia referència doncs, a aquest nou contracte de la neteja, que ja fa molt temps que anem comentant aquí. Hi ha alguna previsió de quan finalment doncs, es podrà sortir a la llum? Amb aquest contracte, si et dic la veritat, jo sóc dels que també, diguéssim, no és que m'hagi enganxat els dits, però segurament he estat massa optimista a vegades, més d'una vegada, a l'hora de treure, per tal com ens deien els tècnics i ens deien els regidors, en definitiva, però al final han aparegut tot de problemes que han impedit que sortís. Ara bé, jo sí que estic convençut, i això sí que ho dic ara convençut del tot, que en el decurs del segon trimestre del 2016, és a dir, passat Setmana Santa, serem capaços d'aprovar l'inici, no vol dir adjudicat, vol dir l'inici del procés d'adjudicació del nou contracte de millora, del nou contracte de la neteja i la recollida d'escombraries, que evidentment ha d'incorporar millores d'aquest servei. I per què costa tant, doncs, arribar fins a aquest punt? Aquest ha costat arribar fins a aquest punt per tot un cúmul de circumstàncies. Normalment quan les coses s'acumulen tant no és només per una causa. En el seu moment, cap al 2013, quan pràcticament el teníem allò enllestit, hi va haver un canvi. De fet, es van jubilar 2 tècnics importants de l'àrea, del que era la via pública, de fet el CAP i el SOTSCAT, perquè ens entenguem, i per tant això va quedar orfe una mica de tot el que havia estat el tècnic que havia portat a terme, diguéssim, les converses amb l'empresa, el coneixement del servei que s'havia de donar, etc. I per tant, a partir d'aquí, entre polítiques que hem tingut incapacitat a l'hora de substituir, perquè no han estat substituïts per incorporació de personal nou, i després els nous canvis tecnològics i hem de dir-ho clarament també, i un tercer aspecte, com és els topalls econòmics a l'hora de treure endavant diguéssim, el nou concurs, són els que han fet doncs, realment fer més difícil sortir d'aquest concurs.
estem en uns temps en el que, evidentment, si tinguéssim 300.000 euros més per posar en la recollida de l'escombraria i en la millora de la neteja urbana, doncs seria molt més fàcil treure aquest concurs, però és que hem d'aconseguir les millores que ens exigeix la ciutadania i que demanem nosaltres i fer-ho compatible això amb un creixement, podríem dir, lleuger, tènue, o pràcticament el manteniment del mateix preu d'adjudicació que hi havia fins ara, amb un component que, a més s'ha de renovar tot el parc de vehicles de la recollida d'escombraries, que voldríem que aquest parc doncs, fes algun pas més en la modernitat del segle XXI, fos amb vehicles elèctrics o fos com fos, o veure si podem canviar els contenidors, i per tant tot això fa, primer, que no sabem encara a hores d'ara si serem capaços d'oferir totes aquestes millores, dos, que evidentment aquestes dificultats a l'hora de portar-ho a terme, i tres, et diria també, amb un contracte que, a més, abans de treure-ho, exigeix també voluntat de negociar i, si més no, parlar-ne amb la resta de grups municipals, perquè és un contracte de llarga durada, de llarg abast, que evidentment superarà, si més no, aquest mandat municipal, i per tant jo crec que és de rebut també que com a mínim busquem o procurem, treballem per buscar els màxims consensos possibles. Perquè serien una de les queixes més sovintejades, no? La manca de neteja en alguns barris de la vila, pel que detectem. Jo diria les dues queixes principals és, evidentment, la manca de neteja i et diria la falta de civisme, i una s'alimenta de l'altra, no? És a dir, quan diem que hi ha doncs, excrements d'animals a les places públiques o als carrers, al final després hi ha falta de neteja. Jo diria, bueno, però és la falta de neteja o és el volum de brutícia que aboquem sense que qui és el responsable ho netegi, no? Però certament, com tu dius, són aquestes dues queixes principals, el que és la falta o la millora de la neteja, tot acceptant també que això és un terme subjectiu. Jo crec, personalment penso que tampoc és que estiguem en un poble brut. Sí que és veritat que en algun moment tenim alguna brutícia d'aquesta que diries, carai, que no és tan responsabilitat que no s'hagi netejat com que realment no hi ha hagut un comportament cívic del ciutadà que en aquell moment doncs, ha cregut que ja paga impostos i que ja té dret a que li netegen, però sense saber que evidentment no paguem prou impostos per tots els serveis segurament, i segon, una de fer-se responsable, per exemple, en aquest cas dels animals, i si vas amb un animal i fa una defecació evidentment en el carrer o la via pública, tu ets el responsable, entre altres coses, així s'ho diuen les normes, de recollir aquella brutícia i no de deixar-la allà perquè suposadament com paguem impostos me l'han de recollir. Per tant, sí, la falta de neteja o les suposades demandes de millora d'aquest servei, més la falta de civisme serien dues de les principals queixes que ens trobem a les visites dels barris. O anem amb una altra qüestió. Ens deien des del barri del Canal doncs, que sovinteja el popular botellón els caps de setmana al Parc Pont de la Cadena, que el diumenge o l'endemà, vaja, es veuen les conseqüències d'aquest botellón. Per això hem hagut d'incorporar personal nou, sí, de la pròpia plec, diguéssim, servei de la neteja, per fer reforços específics en aquells llocs que detectem que l'endemà al matí, doncs, evidentment, estan bruts amb aquesta pràctica, que tampoc és exclusiva de Molins de Rei, i per tant el parc del Llobregat, el parc de la Mariona, a vegades el parc de la Sèquia del barri de la Granja, són zones, les escales sota la via del tren, són zones que a vegades s'hi posen el jovent, fan aquesta pràctica. És veritat que a vegades quan va la Guàrdia Urbana doncs només aconseguim canviar-los de lloc i per tant hem d'establir aquestes rutines de neteja, com per exemple vam fer després del Carnestoltes, que vull dir, enguany cal recordar que la millora va ser substancial en quant a la neteja de tot l'entorn de la carpa i de l'espai polivalent. Per tant, aquesta qüestió es necessita, del diàleg de l'associació de veïns també per anar detectant els espais que precisen d'aquesta neteja i nosaltres, en la mesura que podem, doncs anar solucionant-lo amb els mitjans actuals que tenim. Per cert, que el Facebook del Llaç es feia ressò avui d'una fotografia a les obres d'aquí l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Sembla que ja s'han deixat una S al lloc de Construïm. Això es pot tornar a repetir, aquesta valla, o per entendre? Sí? Aquesta concretament segurament no, perquè aquesta ja quedarà en desús, ara a l'entorn del mes d'abril doncs ja tindrem una nova oficina d'atenció ciutadana. Sí. Mira, perdona, ens diuen que han trucat el Josep Ferrer, que ho havia fet el Lluís Martínez, i diu que ho rectificarà. Mira, això queda a casa. Perfecte. Mira, no ho sabia abans de preguntar. Doncs ja està. Ja està. No hi ha com tenir ciutadans sensibles que ens facin informes, evidentment, de com està. De fet, per mi, això és la ciutadania, això és el sentit públic i això és que entre tots millorem la Molins de Rei. Aquest era el nostre eslògan
i el nostre leitmotiv de la campanya. Molins primer i entre tots Molins millorarem Molins. Després de Sant Jordi serà l'obertura? A l'entorn de Sant Jordi està Jordi. prevista que, evidentment, hi ha una part d'obra que està anant molt ràpidament, el que passa que també hi ha una part de la nova oficina d'atenció ciutadana, perquè m'has ensenyat la fotografia, però la ciutadania segurament no està sabent de què parlem. També es necessita tota una sèrie de millora a nivell de xarxa informàtica, dels serveis informàtics que han d'anar cap a... i de serveis, evidentment, municipals que han d'anar cap a aquesta nova oficina d'atenció ciutadana. Però, en principi, estem preveient que a l'entorn del mes d'abril ja podem fer una jornada de portes obertes i inaugurar la nova oficina d'atenció ciutadana. Aquí al carrer Rubió i Ors, que hi havia, ho expliquem, doncs, una pancarta que posava construïm en lloc de construïm per Molins de Rei la nova oficina d'atenció ciutadana, i hem aclarit doncs, aquesta circumstància i amb molt de gust doncs, ratifiquem. Fins aquí l'espai doncs, de preguntes al Partit dels Socialistes de Catalunya, avui molt centrat en l'àmbit local i amb diversos temes d'actualitat. Ho hem fet amb el primer tinent d'alcalde i portaveu del PSC, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres, molt bon dia. Bona setmana. Anem a buscar la música de Quimi Portet, que està a punt de publicar nou treball, si no ho ha fet ja, i després saludarem el Francesc Rueda des del Centre Joan García Nieto. Recuperem una de les seves cançons que tenim doncs, guardades i de seguida tornem amb més qüestions. Vinga.